Posem en marxa una nova eina per tal de fer arribar la cultura de forma universal a la nostra ciutat i també reivindicar el talent local. Durant els mesos de la Covid hem hagut de fer moltes adaptacions que ens han portat a haver de reduir el que serien els espectacles i les trobades de les persones en els espais habituals, auditori, teatre Segarra. Tot i així hem intentat tenir una programació estable, deixant ben clar que la cultura és segura i recolzant el sector. Amb aquesta plataforma el que permetrem és poder crear continguts de qualitat i que puguin arribar a totes les persones de la nostra ciutat que teniu interès en la cultura. La plataforma es diu Iconograma perquè fa un homenatge al poeta Màrius Sampere, molt estimat a la nostra ciutat. Desitjo que disfruteu molt d'aquesta nova eina que, com us comentava, ens permetrà fer dues coses: recolzar i donar suport al talent local i, per altra banda, que qualsevol persona de la nostra ciutat que tingui interès en apropar-se a la cultura ho pugui fer de forma senzilla utilitzant les noves eines tecnològiques.